Bords presenta Doraemongar. Tres, dos, un i... Doraemon! Has tornat a suspendre l'examen. I en gegant se t'ha menjat l'esmorzar. I llavors en Soneu s'ha ficat amb tu. La Shizuka s'ha enfadat amb tu. T'has comprat un gelat al pati. Sí. Però en gegant te l'ha pres i se l'ha menjat ell. I ara voldràs que et deixi un invent per arreglar les coses, no? Sí. Espera, que em remeno la butxaca. Posa aquí dalt que veuràs el Pedraforca. Em tens fins als collons, Novita, fins als sants collons. Ets una vergonya per la raça humana. Els teus putos morts se revolquen sobre les seves tombes cada vegada que respires. Ets un puto ineta social de merda i no seràs res a la teva puta, miserable i desgraciada vida inútil de merda. I moriràs sol. Va trucar a la premsa, que ha inventat un robot. Un nen prodigi japonès revoluciona la tecnologia mundialment.